Bona tarda. Comencem amb la classe d'avui, aquest ioga, aquest break que fem aquest migdia per ajudar-nos a desconnectar de les tensions i de tot el matí i tornar a reconnectar una altra vegada des de l'activitat. Comencem seient un instant al coixí i, com sempre, adaptes una postura còmoda per tu. Si estàs assegut, asseguda a sobre del coixí, porta isquions porta la pelvis cap endavant, isquions ben arrelats, ben agafats al coixí. I des d'aquí et convido un instant, primer de tot, a que mobilitzis les teves espatlles, mobilitza la teva columna i comences ja a baixar una mica revolucions, a que aquesta vibració segurament alterada de tot el matí vagi baixant, vagi descansant. Deixes que les espatlles també vagin relaxant-se, vagin caient, i si vens d'estar aquí, et convido ja a que a poc comencis a estar aquí. Vale? I ara sí, tanquem un instant els ulls i fem aquesta primera connexió amb la nostra respiració. I recorda, estem aquí per parar un instant, per tonificar el cos, per activar-te de nou, però des d'aquesta calma i des d'aquest renéixer. I tanques els ulls, et ve de gust, i agafes aire pel nas i el deixes anar pel nas també. I inspires de nou i expira. Amb cada respiració notes com la teva columna es va allargant, la teva coroneta cada vegada s'apropa més al sostre i expires, les espatlles es relaxen i la teva ment comença a agafar també un altre ritme. Baixem revolucions i connectem amb nosaltres. Connectes amb el teu jo, connectes amb tu, en qui ets, què fas i com et sents. Fem un parell de respiracions més. Agafes aire pel nas, el deixes anar pel nas també. Pensa que estàs fent aquest parèntesi on cap més estímul, cap més persona, res més de feina, ni res més del teu dia a dia, ara mateix et pot molestar. No hi ha cabuda per res més que per tu. Des d'aquesta connexió, ara sí, quan vingui la inspiració, pots començar ja a obrir ulls i a moure tot el cos. Fixa't que estem movent des de la part més baixa de la columna fins a la part més alta, és a dir, que el moviment surt des de la teva pelvis, des del teu sacro, les teves lumbars, vas pujant el moviment per la dorsal, espatlles que acompanyen i moviment cap a les cervicals. I simplement deixes el teu cos lliure perquè pugui fluir, perquè pugui moure's d'aquí cap allà. T'acompanyes amb la teva respiració, una respiració calmada, el ritme ara mateix ha baixat, deixes que el teu cos es mogui de manera lliure. És el teu moment, és el moment per fer aquest parèntesis que hem dit. Vale, vas parant el moviment a poc, vas quedant aquí al mig i ara sí, traiem, si estàs assegut al coixí, el traiem, el deixem aquí a un costat i ens posem un instant a 4 grapes. Des d'aquí recolzes els dits dels peus a terra, reculls el melic, inspires i a l'expirar pelvis amunt, enrere
i amb les mans vas caminant cap als teus peus. Camines, camines, quan les mans arriben als peus, si necessites flexiones els genolls, continues caminant amb les mans per les teves cames i vas creixent, apiles vèrtebra a vèrtebra i ja estem aquí dalt. Des d'aquí anem a mobilitzar i anem a escalfar una mica articulacions, el turmell, la cama i la cadera, fem cercles cap enfora i canviem el sentit i fem cercles cap endintre. Canviem de cama, cercles de nou cap enfora i cercles de nou cap a dintre. Anem cap als genolls, flexiones una mica mans als genolls i acompanyes el moviment. Igual, anem rodant cap a un costat i fem canvi i rodem cap a l'altre. Perfecte, i des d'aquí ja anem pujant, mans a la pelvis. Igual, anem fent cercles, anem rodant cap a un costat i cap a l'altre. Pots ajudar-te per fer una bona rotació i alliberar tota la part baixa de la columna, pots ajudar-te dels teus genolls, flexionant una mica genolls i canviem el sentit. Fixa't que tota la part baixa del teu cos està en ple moviment. Actives la teva circulació i vas fluint. Continuarem amb les mans a la pelvis, però deixarem de fer aquests cercles. Parem aquí i des d'aquí porto la pelvis, m'ajudo amb les mans a portar la pelvis cap enrere i cap endavant. Ajuda't amb les teves mans a crear aquest moviment. Inspires, portes la pelvis enrere, expires i portes la pelvis endavant. Una vegada més, enrere, davant i parem de nou. Mobilitzem espatlles. També pots fer cercles enrere i cercles endavant. I des d'aquí, a l'inspirar, puges espatlles amunt i molt a poc no deixes anar de cop, expires i vas deixant suaument avall. Inspiro, espatlles amunt, expiro, espatlles que baixen, expiro només amunt i avall, sense fer el cercle, sense fer la rotació. Una vegada més i moviment de colzes. Flexiono i estiro braços. I escalfem també canells, cercles cap enfora i els fem rotar cap endintre. Obro, tanco dits de les mans. I molt suaument donem mobilitat ja al nostre cap. Molt suau, no portis el cap enrere, sinó que la barbeta va baixant, l'orella se'n va cap a una espatlla, la barbeta torna a baixar i l'espatlla se'n va cap a l'altra orella. Unes quantes més, un parell més, i fem un altre, i una més completa, dues, i dues. Perfecte. I des d'aquí separem cames, separem peus entre si, flexiones una miqueta els genolls i fixa't que els teus peus estiguin a la mateixa línia, que no tinguis un peu més avançat que l'altre. Des d'aquí inspiro, porto els braços amunt i a l'expirar t'inclines cap a la teva dreta. Inspires de nou amunt, expires, t'inclines a l'esquerra. Dreta. Inspiro, esquerra, inspiro, quedo amunt i des d'aquí a l'expirar flexiono genolls, porto la pelvis a terra, braços avall, inspiro i de nou amunt, expiro, torno a baixar com si volguessis seure a terra, inspiro amunt, expiro avall, inspiro amunt i a l'expirar només els braços són els que ara baixen. Perfecte, i des d'aquí inspiro, només el braç esquerre se'n va amunt i a l'expirar m'inclino cap a la dreta, la mà dreta es recolza a la cama. Inspiro, quedo aquí al mig, expiro, torno a baixar. Inspiro amunt, expiro i aquesta vegada baixo i flexiono el colze, flexiono el genoll dret, quedo amb el braç esquerre estirat.
I des d'aquí anem a fer cercles amb el braç esquerre. Primer passes per davant de la cara, expires, baixes el braç, inspires, amunt. Expiro, baixo i pots seguir amb la mirada a la teva mà esquerra, com puja a l'inspirar i com baixa quan expires. El braç dret queda recolzat a sobre del genoll, Un cercle més. Inspiro, quedo amunt i des d'aquí a l'expirar el moviment és contrari. Continuem fent un cercle, però aquesta vegada inspiro i baixo per la cama que tinc estirada, pel costat esquerre. Inspiro de nou amunt, expiro, baixo i una vegada més. Inspiro amunt, expiro, baixo. Inspiro i creixo amunt, estiro les dues cames i expiro, baixo els dos braços. Inspiro aquesta vegada el braç dret és el que puja i a l'expirar m'inclino cap a l'esquerra. Inspiro amunt, expiro, m'inclino a l'esquerra. Inspiro amunt i expiro, m'inclino a l'esquerra, flexiono el genoll esquerre i el colze recolzat a sobre de la cama. Anem a fer aquests cercles. Primer de tot, a l'expirar, passo per davant de la cara, inspiro i amb el braç ben estirat allargo i és com si estigués dibuixant un sol o una lluna gegants. Inspiro, expiro, inspiro, expiro. A l'inspirar el braç queda amunt i canviem el sentit del cercle. A l'expirar el braç baixa cap a la dreta, passa per davant de la cara i inspiro amunt. Mantenim la columna allargada. Cuidado que des de la dorsal no l'estiguis arrodonint, no estiguis flexionant. Mantenim les espatlles alineades també i lluny de les orelles. Últim cercle. Expiro, baixo, inspiro amunt i creixo amb tot el cos. Estiro cames, braços en creu i a l'expirar, braços que baixen. Giro tot el cos cap a la meva dreta. Deixo el peu dret amb els dits del peu dret mirant endavant i el peu esquerre fixa't que queda una mica girat. Des d'aquí inspiro, porto braços amunt i a l'expirar flexiono des de la cadera tot el cos endavant i les mans queden a terra. Des d'aquí recolzo les mans a terra i porto el peu dret enrere. Quedo en planxa. Cuidado que la pelvis no s'elevi ni baixi molt. Fem una línia recta amb tot el cos. Mantenim aquí i activem el melic, activem l'abdomen, recollim el melic, porto els genolls a terra, recolzo els peus, inspiro i allargo columna i quedo en el boc amunt. A l'expirar de nou, peus a terra, dits dels peus a terra i tornem a planxa i des d'aquí expiro i porto la pelvis amunt i enrere i quedem en Adho Mukha Svanasana, el gos cap per avall. A l'inspirar, el peu dret se'n va amunt, cama ben estirada, tot el que puguis. A l'expirar, flexiones el genoll, portes el cos endavant i el peu entre les mans. Tornem a la postura del corredor, que és des d'on hem començat, i des d'aquí inspiro i a l'expirar porto la pelvis a terra, estirant bé la cama esquerra i flexionant el genoll dret. Inspiro i expiro. Ins i expiro, baixo pelvis, inspiro, em quedo aquí, recolzo el peu esquerre a terra i a l'inspirar deixes anar les mans a terra, inspires i creixes braços amunt. I des d'aquí a l'expirar flexiones el genoll esquerre i baixes. Intentes arribar amb el genoll a terra però no arribes a tocar i des d'aquí ja inspires, tornes a créixer amunt, expires, tornes a baixar, inspires amunt, expires i baixes, inspiro amunt i giro ja mirada endavant, expiro i els braços baixen. Vale, perfecte, anem a fer el mateix amb l'altre costat, gires tot el cos cap a la teva esquerra, el peu esquerre queda endavant, mirant endavant i el peu dret una mica girat. Això és per mantenir, per crear una bona base. No anem a fer res, però sí que volem mantenir-nos amb una bona base. Flexionem el genoll esquerre, inspiro, porto els braços amunt i a l'expirar flexiono des de la cadera
endavant, les mans a terra i porto el peu esquerre enrere. Torno a quedar en planxa. Ajusta bé la posició i vigila que la pelvis no caigui. Activa bé l'abdomen i les cames. És com si volguessis arribar amb els talons, amb la planta dels peus, perdó, a la paret que tens a darrere. Mantenim aquí. Reparteixes el pes del teu cos entre mans i peus. I des d'aquí expires, portes genolls a terra, peus a terra i allargues columna. Urdhva Mukha Svanasana, el gos cap amunt. A l'expirar de nou, tornem a la posició inicial, genolls a terra, recollim els dits dels peus, agafes aire i a l'expirar, pelvis amunt i enrere, gos cap per avall aquesta vegada. Deixes el cap que caigui, cervicals lliures, i ara sí, des d'aquí a l'inspirar, el peu dret se'n va amunt, cama ben estirada, tot el que puguis amunt, deixes el cap lliure. Les cervicals estan completament alliberades, flexiones el genoll esquerre a l'expirar i portes el peu endavant. Si et quedes a mig camí, t'ajudes amb la mà a portar-lo endavant. I des d'aquí, postura del corredor, inspires i a l'expirar vols portar la pelvis a terra. No vols portar el cos endavant, sinó que la pelvis baixa i inspires. De nou, postura del corredor, expires i tornes a portar la pelvis a terra. Deixes que la teva cadera s'obri. Inspiro una vegada més i expiro, baixo. I des d'aquí inspiro, recolzo el peu dret a terra, m'equilibro bé, que no caiguem, inspires i portes braços amunt i anem a fer aquelles baixades. A l'expirar flexiones el genoll dret i baixes. Actives bé el teu abdomen. Inspiro amunt, expiro, baixo. Inspiro amunt, expiro, baixo. És l'última. Inspiro amunt i a l'expirar quedo mirant endavant, apropo peus i braços que baixen. Perfecte. Mobilitzes una mica tot el cos. Mobilitzes cames, espatlles, pelvis. I des d'aquí anirem ja baixant a terra. Per baixar a terra, baixarem a poc a poc. Obrim les cames, de nou una mica, flexionem una mica genolls. Inspiro, porto els braços amunt i a l'expirar flexiono de nou endavant. Deixo les mans que recolzin a terra i el cap que caigui. Inspiro aquí i a l'expirar baixo pelvis. Inspiro, pelvis amunt. Expiro, flexiono genolls, mirada davant. Inspiro, creixo, amunt, allargo. Expiro, baixo braços. Tornem a fer tota la seqüència. Inspiro amunt. Expiro, flexiono endavant. Inspiro i a l'expirar baixo la pelvis. Inspiro, de nou em quedo de genolls i... Expiro, baixo pelvis. Inspiro, quedo aquí de genolls, mirada davant i allargo braços, creixo amunt, expiro, braços que tornen a baixar. Una vegada més, inspiro amunt. Perdó, amb els genolls flexionats. Expiro, flexiono des de la cadira endavant i deixo que la pelvis caigui. Inspiro de nou, quedo aquí amb els genolls flexionats. Inspiro, mirada davant, allargo braços i amunt. I a l'expirar, braços que baixen. Des d'aquí, els braços baixen, les mans es troben palmells junts davant del pit. Quedem amb les mans en àngel i mudra. Fem una petita rotació externa dels dos peus. Agafes aire i a l'expirar vas flexionant els genolls i vas portant la pelvis a baix, a baix, a baix. Portes els colzes entre els genolls i t'ajudes a mantenir aquí la postura de Malasana. Allargues columna, quedes un instant aquí. La pelvis, tot el perineu es dirigeix cap a terra. Les espatlles no es queden aquí menjant-se les orelles, sinó que
Allarguem columna, fixa't en la diferència. Inspiro i expiro. I des d'aquí, a poc, sense caure de cop, vas deixant que la pelvis quedi a terra i quedes assegut, asseguda. Des d'aquí, assegudes a terra, genolls flexionats, plantes dels peus a terra, ens comencem a deixar recolzar una mica a terra. Baixes del tot i deixes tota l'esquena en contacte amb el terra. Plantes dels peus juntes, plantes dels peus a terra, braços al costat del cos, amb els dits de les mans caminem endavant i des d'aquí inspiro, porto genolls al pit i expiro, estiro cames amunt. Mantinc aquí. Cuidado que les cames no et vinguin molt cap a la cara ni se'n vagin molt cap allà, sinó que intentem fer aquí una flexió de 90 graus. I moviment de turmells. Inspiro, dits del peu en punta, expiro, flexió de turmell. Inspiro, expiro. Inspiro, expiro. Mentre estem fent aquest moviment amb els turmells, fixa't que tinguis l'abdomen actiu i la columna, la part lumbar, no es quedi molt arquejada i molt desenganxada de terra. Però per mantenir la columna a prop del terra, hem de mantenir l'abdomen actiu i anem fent el moviment de turmells. Potser notes que et tremolen una mica les cames o la panxa, perquè estem treballant aquí la musculatura més profunda. Inspiro, quedo amb els dits en punta i a l'expirar flexiono genolls i porto els peus a terra. Inspiro de nou, genolls amunt, expiro, peus al sostre. Inspiro, expiro, baixo i ho farem una vegada més. Expires. Inspiro aquí, expiro i baixo. Perfecte. Abans d'anar a fer Setu Bandhasana, a fer els ponts, fem una respiració profunda per començar a alliberar tota aquella tensió que hagis pogut acumular durant el matí i amb els moviments que hem fet ara que t'ajudi a sortir. Així que et convido a inspirar pel nas de manera ben profunda i quan expiris obres la boca i expires per la boca. Inspira, obre la boca, si necessites pots fer-ho una vegada més i si no ens preparem ja per fer ponts. Apropes una miqueta els talons als glutis, sense arribar a tocar, I amb els braços aquí al costat del cos, el palmell de la mà queda ben arrelat a terra, ajusta bé la posició de les teves cervicals, del teu cap, gires el cap cap a un costat, cap a l'altre i comences a provar de pujar i baixar la pelvis. Per què dic provar? Perquè a vegades tenim els peus molt a prop dels glutis i quan pugem el peu no queda alineat amb el genoll i llavors podem patir mals o dolències de genolls. El mateix passa si tenim els peus molt lluny, que també estem forçant musculatures i articulacions que no cal forçar. Així que vas provant fins al punt en què t'hi trobis còmode i des d'aquí inspires i portes pelvis amunt i fixa't que aquí la teva base és la planta dels peus i el palmell de les mans i expires i deixes columna a terra. De nou, inspires des dels peus, actives i puges la pelvis amunt. I expires, baixes. Ho farem una vegada més en moviment. Inspiro amunt i expiro, baixo. Inspirem amunt i ens hi quedem. I fixa't aquí que tots els dits del teu peu estiguin en contacte amb el terra, que a vegades se'ns aixequen els dits. I des d'aquí, al inspirar, la cama dreta s'allarga, s'estira i expiro i pujo la cama amunt. Torno a inspirar, fixa't que la respiració és diferent, i expiro cama amunt. Inspiro, quedo aquí i a l'expirar flexiono genoll i peu dret a terra. Torno a ajustar la posició de tot el meu cos, dels peus, els dits dels peus a terra.
fas aquesta base, la pelvis que no caigui. I anem amb la cama esquerra. Inspiro, l'estiro, expiro amunt. Inspiro, baixo a mitja alçada, expiro amunt. Inspiro, torno a baixar a mitja alçada i a l'expirar flexiono genoll i torno a portar les plantes dels peus a terra. Des d'aquí apropes els braços entre si, per sota de l'esquena, i portes la pelvis amunt, amunt, amunt. Separes talons de terra i busques amb les mans portar les mans a la teva lumbar. Una vegada tens les mans a la teva lumbar, deixes ja que el taló reposi a terra. I aquí sí, estàs en Setu Bandhasana. Deixes les cervicals lliures i amb les teves mans que estàs agafant a la pelvis, portes tot el teu cos endavant i notes com estires la teva columna. No deixes que la pelvis baixi. Mantens l'activitat de les cames. Les mans allarguen, t'ajuden a allargar la columna, a portar la pelvis endavant. I fem aquí un parell de respiracions, inspirant, expirant pel nas, relaxa la cara, relaxa la mandíbula. I ara sí, pots treure ja les mans, deixes el palmell de les mans a terra, agafes aire i a l'expirar, molt a poc, vas portant vèrtebra a terra. Dorsals, lumbars i pelvis a terra. Camines amb els dits de les mans cap als peus i de manera molt, molt suau gires el cap cap a la dreta i cap a l'esquerra. Potser les cervicals aquí han quedat una miqueta comprimides i ara és important donar-los una mica de moviment per desfer aquesta compressió que hem pogut fer. Gires el cap cap a l'esquerra i quedes ja amb el cap mirant amunt. Separem els braços del cos, juntem les cames, genoll amb genoll i peu amb peu. Agafes aire i a l'expirar deixes que les dues cames, com si fos un bloc, caiguin cap a la dreta. Entrem en una torsió intensa, també estem compensant el moviment que li hem donat a la columna. Fixa't que les espatlles t'han de quedar i les escàpules, que són els ossos de l'esquena, t'han de quedar en contacte amb el terra. I les cames cap a la dreta. Gires el cap cap a l'esquerra. I aquí fas una respiració profunda. Inspirant pel nas i expirant també pel nas. Inspiro, porto de nou cames al mig i a l'expirar les deixo caure a l'esquerra i giro el cap a la dreta. I de nou et recordo, les escàpules, que són els ossos de l'esquena i les espatlles, han d'estar enganxades a terra. I dues respiracions completes. A l'inspirar tornem al mig. Portes genolls al pit, t'abraces amb les mans i aquí notes com tota la part baixa de la teva columna s'està estirant. Et convido a tancar un instant els ulls. Aquesta seria la relaxació final d'avui, mantenint aquest estirament de tota la lumbar perquè estiguis preparat i preparada per afrontar de nou la resta del dia, si has d'anar a treballar o si tens altres obligacions, que les puguis afrontar amb energia i amb vitalitat. I des d'aquí inspires, a l'expirar fas una embranzida endavant, quedes assegut, asseguda i mobilitzes una mica el cos. Et saludo amb un namasté i et dono les gràcies per la classe d'avui.
Ens veiem a les properes. Namaste.